Hola, què tal? Bon divendres. No hi ha cap mena de canvi important de temps al llarg dels propers dies. Per tant, continuaran les gelades contundents durant el matí, amb bones gebrades, bones gelades i tardes agradables. Gelades com les que teníem les últimes hores, per exemple, la Moixina, aquesta imatge de tot ben blanc i de tot ben gelat, també, que ens envia en Joan Araespa. De moment, aquesta tarda, el temps ha de continuar sent més aviat tranquil, amb alguns núvols baixos, que són els que, de fet, s'han format les últimes hores, que seran una mica més destacables cap al sud de la comarca, però no pas productors de precipitació. Per tant, no esperem que hi plogui al llarg d'aquesta tarda. Sí, aquests núvols una mica més atapeïts a les serres, especialment del sud. I la tarda, agradable, amb màximes de 8 a 10 o 11 graus. Pel que fa al dissabte, una jornada més aviat asserenada. Al matí sí que despertarem amb una miqueta de boirina, alguna boira, una altra vegada especialment a les valls del sud de la comarca, però seran boires que es desfaran de seguida. I sobretot hem de destacar l'ambient fred que tornarem a tenir. Al matí sota zero a tot arreu. Per exemple, 2 graus sota zero de mínima hi haurà a Besalú, 3 de negatius a les Planes d'Hostoles, també a Sant Joan les Fonts. 4 graus sota zero despertarà a Olot i a la Vall d'en Bas. Les màximes també com les d'avui, per tant no farà gaire fred, un ambient de bonança. Màxima d'11 graus a Olot, per exemple, 10 graus cap a Santa Pau, 12 graus a Montagut. El diumenge, una situació molt tranquil·la també, força serenada, molt bona visibilitat a cotes elevades, boirina matinal, sobretot a la Vall d'en Bas, i un ambient que diumenge encara serà més fred a primeres hores del matí. Despertarem molt a la vora dels 5 graus sota zero a gran part de localitats garrotxines. I el mateix passarà la resta de la demarcació. Un temps fred per començar el dissabte, també de fet diumenge. El vent de tramuntana anirà menys i els núvols escassos. Només n'hi haurà alguns de baixos demà al matí cap al sud, cap al Baix Empordà, cap a la Selva o també alguna boira gebradora a Osona. I aquest temps fred, també amb aquesta inversió tèrmica, on es veu perfectament com el fum no pot progressar cap amunt. Imatge d'en Ramon Calvet entre la Moixina i el Triai. Un temps, ja diem, d'inversió, de fred nocturn i també matinal i de bones gebrades a primeres hores. Que vagi bé, molt bon cap de setmana!